que una vegada hi havia un rei persa. A aquest rei li agradava molt i molt i molt el raïm. Mireu aquí. Veieu? Li agradava moltíssim el raïm. A tothom menjava raïm. El rei persa tenia una mica de raïm a la voreta del llit. Tenia una mica de raïm a sobre la taula, esclar. I mireu, guardaven el raïm en aquestes gerres de fang, així com aquesta. Aquí dins hi guardaven el raïm. I els seus criats sempre tenien raïm al rebost o a la cuina, perquè si el rei demanava raïm i no n'hi havia, s'enfadava moltíssim i els hi tallava el coll en rodó. Ai, no sé, ara m'hauria de venir mal de panxa i hauria de fer però no em passa res. Lluny de fer-li mal, al contrari, aquest verí li va curar tots els seus mals. No ho era pas un verí, és clar que no. Què era allò que hi havia dins de la gerra? Raïm, que amb el temps s'havia fet el suc i amb el temps s'havia convertit en vi. Però ells no ho sabien que es deia vi. El rei en va tastar. I també li va agradar. I també es va sentir molt content i més animat. I la princesa i el rei van estar ballant tota la tarda. I d'aquell beuratge en van dir medicina real. Sí. I el rei va disposar que a partir d'aquell moment de tot el seu carregament de raïm en guardessin una miqueta per deixar-la dins de la gerra i amb el temps fer-ne aquell beuratge tan bo, aquella medicina que curava tots els mals, fins i tot la tristesa.